Encara queden més rostres per a conèixer a xiquetes i senyoretes preseleccionades en este cap de setmana a diferents sectors fallers, però volem fer un alto en el camí perquè volem parlar d'una peça, per a mi, un part imprescindible de la indumentària valenciana, com és, com dic jo també, el misteriós món del cancan, les sinagües i els ahuecaors i també les xambres. Per això tenim amb nosaltres esta nit a Paco de la Llar del Fil. Paco, benvingut. Bona vesprada. Sobretot estem parlant de nou d'una peça que la gent, diguem, no la coneix al 100%, no? Però al mateix temps és imprescindible per a la indumentària valenciana. Sí, és imprescindible totalment, perquè nosaltres el que estem apostant és que cada vegada siga més important, perquè és una peça fundamental. El que és la forma del que és el cancan, segons el portes, és, diguem, imprescindible. Que és una cosa molt fundamental. Sí, perquè jo recordo que fa un parell de mesos estigueres amb nosaltres presentant ja el cancan Modelo Nature, el delantal xocolatero, que per idees que no falten, però és que donem un passet més enllà, mos portes un cancan totalment diferent, però menys externament, no? Correcte, és un cancan totalment nou, és una innovació dins de lo tradicional, que nosaltres sempre agarrem lo de la tradició i innovem sempre en lo que és la tradició. I enguany, com a una innovació nova, dins de lo que és el cancan, han tret la innovació de lo del tul, un tul estampat que és terciopelat en seda perquè tinga més moviment la falda, perquè pese molt menys el cancan i tinga més llarga duració. I sobretot jo estic veient que el tul i la seda que heu complementat fa que la tela de la falda balli un poquet més, no s'enganxe tant en el cancan, no? Correcte, el que nosaltres hem tingut que millorar més encara és el moviment de la falda, que és el que nosaltres estem apostant sempre perquè una fallera, quan va a un passacarrer, una presentació o algun acte, que tingui aquesta soltura, aquest moviment natural, el que és la falda, que és el que nosaltres estem aconseguint. I sobretot, jo m'imagino que deu ser el procés d'elaboració dificultós per el material, per el volum també que té el cancan, no? Correcte, perquè nosaltres, a lo llarg d'aquest temps, cada vegada ens costa més el muntatge del cancan per apostar en la llarga duració del que és el cancan. Nosaltres el que volem fer és un bon armassó que siga totalment natural, en poc de pes, però que també tinga una llarga duració per a la fallera. Sí. Jo crec que suposo que algo d'important, quan parlem del volum i el pes, veiem el cancan veiem molt de volum, però com equiparem aquest pes-volum a vosaltres? Nosaltres el pes i el volum cada vegada estem millorant-lo molt més. Amb més naturalitat, pesa molt menys. De fet, aquest tul que hem tret ara nou també pesa molt menys i té molt més llarga duració. El que és l'aprest no el perd tant com perdia l'altre. Es veu aquest volum, sempre la gent diu com deuen de cansar les xiques quan van a desfilar, quan fan un passacarrer, o sigui que vosaltres sempre estudieu la manera de llevar-li pes sense que perga, diguem, la seva forma. La seva forma, el seu volum, diguem, que sempre que mantinga el seu voltant perquè no el perga tan prompte i perquè tinga una llarga duració, el que és el cancan. Sí, perquè moltes vegades sempre s'ha parlat que la falda del tratge deu de tindre el seu moviment i moltes vegades sí que s'ha vist, diu, pareix que siga una campana, no? Diu, té que ser tot uno. I això és la dificultat d'aquest procés, no? Això és el que nosaltres estem estudiant, estem treballant i estem apostant i que l'indumentarista cada vegada veu que nosaltres estem treballant en aquesta naturalitat del que és el tratge, perquè totalment tinga un vuelo natural, que es mantinga, que tinga llarga duració, que pese poc. Són moltes coses que la gent no es fija, però que estan ahí. Cada vegada a nosaltres ens costa més d'elaborar perquè ho fem totalment artesanal, com es pot contemplar, ho fem totalment artesanal i cada vegada costa més perquè estem donant-li molt més faena per els canvis gestos que fem dins de la tradició. El que pesa menys és que mantinga el vol, que no el perga, que mantinga el que és l'aprest, que es pugui plegar bé, que pesa menys, que no s'ho puguen notar elles. Tota aquesta classe és, durant aquests anys, el que hem anat millorant i que esperem anar millorant any per any. Quan jo parlo de món misteriós, de veritat que tinc raó, perquè mateix també tenen les imatges, el trinquet que teniu vosaltres, és un plaer anar al trinquet de tavernes i poder veure com esteu treballant dia a dia, i molta gent ens envia, Paco, missatges, correus electrònics, la gent vol participar en el programa Ves de Festa, i em preguntaven el tema dels volums. S'ha treballat el tema dels volums dels cancans, que si són excessius, no són excessius. En València ens estem comparant
al volum que estan arribant a Alacant. És així o no? Pues no, és totalment equivocat. Aquestes preguntes són equivocades perquè estem a anys luz dels vuelos d'Alacant. Nosaltres, per exemple, estem treballant en València, Alacant, Castelló, o, per exemple, en pobles que veus el traje tradicional del poble i veus que potser penses que no porten cancan i sí que el porten. Per exemple, nosaltres, de fet, estos anys enrere, estem fent els cancans de Castelló i van en un volumen. Estem fent-lo de la part d'Alacant i porten un excessiu volum, però és perquè, segons el mercat, segons la zona, volen més vuelo o més o menys. Nosaltres el que som fabricants i ens amoldem segons la zona. És com pobles, per exemple, com Torrent, Sagunt, Alzira, Gandia, Xàtiva, estos pobles els agraden una miqueta més de volum. És com la zona del Sigui València els agraden menys volum. Per això nosaltres, de fet, tenim 12 modelos, que són 12 diferents vuelos, acomodant-nos a lo que el nostre indumentarista ens exigeix. Sí, perquè hi ha que dir que, a part dels vostres models, també treballeu a medida. Els indumentaristes, cadascun d'ells vos demana un vol, vos demana una forma, vos demana un pes, pràcticament tot, i s'amoldeu a cada indumentarista. O sigui que tarea doble encara, no? Tarea doble i difícil, perquè tenim que amoldar-nos a les seues idees i que les idees d'ell puguen eixir i conforme estan eixint en els vuelos que ells mateixos estan contents d'allò. I quants models teniu ja en marxa? A part, sumem un o més. Sumant en podem tindre sobre allà 14 o 15 segons la zona per la que estem manejant-nos, segons l'indumentarista, el client de nosaltres és segons persones, per això tenim tants models, tants vuelos. Ens costa tindre tants vuelos per això, perquè estem subministrant a molta part de la Comunitat Valenciana i cada part de la Comunitat Valenciana porten diferents vuelos. Jo me quedé en la complicitat que deu de tindre estampar la seda en el tul i què tal l'acceptació de la gent, perquè jo ho veig, coneguent l'indumentaria valenciana des del punt de vista que el conec, la gent deu de quedar-se meravellar, sincerament, al veure el treball que heu aconseguit. Nosaltres ha sigut una aposta i una feina d'uns anys molts enrere, que de fet enguany ho hem pogut ja aconseguir, perquè han sigut moltes proves, molt de treball, moltes fàbriques que han tingut, que no solament això ho fa una fàbrica, sinó que això porta un procés d'una fàbrica, d'una altra, d'un acabat, d'una resina, d'una seda, d'un terciopelat. Que això passa, aquesta classe de tul que hem patentat passa per diverses fàbriques per aconseguir l'efecte que és el que volíem.